Aquest immoble, el passeig Francesc Fàbregas de Granollers, a la carretera del Masnou, es convertirà en un allotjament temporal d'urgència social per atendre persones vulnerables. És un edifici unifamiliar aïllat que estarà coordinat directament pels serveis socials de l'Ajuntament. L'objectiu és augmentar la capacitat de reacció d'aquests serveis socials davant de situacions d'emergència derivades, sobretot, del fred. L'espai disposarà d'un espai de pernoctacions, dutxa i higiene personal puntual d'urgència. Està adreçat a persones adultes en situació de sensellarisme o en situació d'urgència habitacional temporal. Les obres han començat aquesta setmana i tenen un pressupost d'una mica més de 500.000 euros. El projecte està finançat en una part pels fons Next Generation i es preveu que els treballs s'allarguin fins al mes de maig del 2024.